presentem avui per primera vegada al Museu València d'Etnologia Contalles de Iaios i Iaies, l'últim premi Bernat Capó de difusió de la cultura popular que va guanyar un dels grans de la cultura popular, un dels grans arreplegadors de rondalles i treballadors per la cultura popular com és Jordi Raül Verdú. Contalles de Iaios i Iaies el que fa és recuperar aquelles contalles que, com se sol dir quan acaba la història, és conte contat, ja s'ha acabat i per la ximenera se n'ha escapat. Aleshores, treure'l del fum i tornar-lo a casa, de manera que si ara ja no tenim ximeneres, ja no podran escapar-se per la ximenera perquè ho tenim així, fet llibre i en blanc sobre negre. És una bonica manera de veure quines eren les històries que els valencians antics, els iaios, dels iaios, dels nostres iaios, contaven als seus nets. És, per tant, un gran treball el que ha fet Jordi Raül Verdú i el que ha pogut ser recuperat gràcies al Premi Bernat Capó. N'hi ha fins i tot agarrat un apartaet menut, però important, en el que n'hi han dites, que en els que uns pobles parlen d'uns altres. I això ja sabem que tenim altres llibres que també han parlat uns pobles d'uns altres. Els valencians tenim ahí un gran tresor. I per a que ho veieu i per donar-vos una petita mostra del que hi ha en el llibre, vos en llegiré unes quantes, i és que a Benimantell, qui té la dona la vol per ell. I a Benifato la deixen un rato, i a Abdet un ratet. I a Callosa d'en Sarrià, com els albercocs porquins, en una lliura n'entren molts, però molts roïns. Tot això diu coses dels valencians, diu coses del que els pobles, generalment el poble del costat, deia d'un determinat poble. I si veieu i llegiu el meravellós pròleg que ha fet Vicent Brotons, professor de la Universitat d'Alacant, veureu com ell diu també, res no pot superar el sortilegi de la paraula contada. I així ens podem conèixer un poc més, podem saber que els nostres personatges populars, els nostres herois, no són, per lo general, encara que també n'hi ha herois forts i valents, sinó que més aïna són herois que guanyen amb l'astúcia, amb l'enginy. Això som els valencians. I així, en aquest llibre recuperat del fum de les xemeneies, es pot veure. Premi Bernat Capó per al Museu Valencià d'Etnologia és una fita editorial important. Penseu que són ja 19 edicions d'un premi de cultura popular. Venim a una zona, un espai com és el País Valencià relativament reduït, no? Que això és, jo crec que es pot considerar com un èxit que hem pogut mantindre. Un esforç compartit, està la Diputació de València a través del museu, està edicions del Bullent, i hi ha hagut altres participants, l'Ajuntament de Dénia, i altra gent que ha anat entrant i eixint al llarg dels anys, però bueno, és un èxit, diguem que hagin pogut mantindre un premi d'aquestes característiques durant 19 anys. No? Això vol dir que hi ha una raó de ser clara, és a dir, hi ha substracte cultural i hi ha interès. Substracte cultural en el sentit que es publiquen temàtiques i materials que cada any van renovant-se i continuem, diguem, llegant en l'horitzó perspectives noves. I hi ha interès del punt de vista d'aquell col·lectiu principal al que estava adreçat el premi des del principi, que era fora de la universitat. Aquest és un tema molt important. Era un premi adreçat a aquelles persones que treballaven temes de cultura popular i tradicional, no des de l'àmbit de l'acadèmia universitària, sinó des de l'àmbit que estava fora.
que normalment tenen un tipus d'ocupació professional que no està vinculat a l'acadèmia, però que en el seu temps lliure o per vocació, diguem, dedicament treball important en aquest tema. Continua existint un interès important en aquest col·lectiu. No? Les temàtiques han anat evolucionant amb el temps, però caldria dir que hi ha, diguem, una representació molt important de lo que és literatura oral. La literatura oral és el que fonamenta la majoria dels premis del Bernat Capó, ¿vale? La majoria dels llibres publicats a través del premi Bernat Capó. Quin desig podria tindre el museu al respecte? Pues un desig molt clar, diguem que hi haguera, pot ser, si algú veguera això i tinguera en ment un altre tipus de treball que fora més, per exemple, de cultura material, o de tècniques agrícoles o d'altres tipus de temàtiques que potser foren un poquet més contemporànies, vull dir, el món industrial, per exemple, que és molt important en algunes zones del país. Ixes temes també cabrien en el Bernat Capó. I estan, es podria dir, que pobrament representats. No? Jo crec que això és un dels objectius de cara al futur que des del Museu d'Enologia clarament es podria plantejar i intentar la diversificació de les temàtiques d'allò que es guanya i es publica en el Premi Bernat Capó. Sempre, lògicament, des del camp vastíssim de la cultura popular i tradicional valenciana, que això és un marc del que no ens podem eixir. Què voleu que vos diga jo de contalles de iaios i iaies? Pues és un fillet més que és al carrer, un fillet tan especial com tots els altres, però este jo diria que, com sempre que publiques l'últim, pareix que sembla que sigui un poquet més especial que els anteriors. Pot ser siga perquè tens un poquet més de rodatge, un poquet més d'experiència, l'experiència fa mestres, i això també t'ha ensenyat a escriure un poquet millor o a fer les coses un poquet diferent respecte a altres llibres que tinc de la mateixa temàtica. Esta és la hexalogia, contalles de iaios i iaies, però també té darrere, hi ha 5 germanets que han brollat, que han nascut de la mateixa font, que tenen la mateixa sang, que són 5 reculls de rondalles també, que vas començar a replegar allà per l'any de la picor, que diuen allà per l'any 1990, 91 per ser exacte, i mira per on jo pensava que en el primer recull, que era a la vora de la llar, pensava que en aquest recull de 29 rondalles ja em plantaria, no? Però me'n vaig adonar que això veritablement no té data de caducitat. És més, el fet que estigues gravant a gent, que estigues gravant les històries que estan en perill d'extinció, que estan desapareixent, perquè aquestes històries són sobretot genuïnes d'una generació d'una certa edat, com és el recull este, que la mitjana d'edat és de 70 anys, encara te n'adones que quan aquesta gent desaparega, eixa literatura oral, de transmissió oral, no s'ha passat a la següent generació i corre el perill de desaparèixer o almenys de caure en l'oblit. Per això, per a mi, té un significat especial respecte a altres llibres que jo publico també. I este en concret, Contalles de iaios i iaies, és un recull que té 30 històries, 30 contalles, 30 rondalles, i que està replegat al llarg de ni més ni menys que de 16 localitats, de 5 comarques, i no està malament perquè si jo en aquest transcurs de 27 anys que fa que replegui rondalles i n'he replegat ja 165, n'he publicat 165, i he estat en un total de 34 poblets i 8 comarques, així que siguen 16 localitats, 16 poblets i 5 comarques, és una mitjana molt elevada. Això vol dir també que lògicament cada vegada em costa més de trobar una rondalla nova i m'he hagut de moure més també. He hagut d'eixir de la meua terreta més propera, que és la comarca de l'Alcoià i del Comtat, que és on tinc, diguem, els grans tresors, i me n'he anat a altres un poc més llunyanes, no? Però per a mi, com deia al principi, és un germà més, és un fill més, que té tanta importància com els altres. I dir com alguna cosa, si voleu, un poc especial, és que pel fet que em costa més de replegar aquestes rondalles, encara li dono jo més valor a elles. I de fet, així hi ha alguna rondalla que vas tindre la grandíssima sort de que em passara una besneta del contador
que va néixer en 1890. I aquesta història que em va passar a través d'un pen que sona un poc així, nascut en 1890, i parlar d'un pen sona un poc així estrafolari, no? Però ha resultat ser una de les històries més meravelloses d'aquest recull. I de fet és la primera, la que encapçala el llibre, que és... que parla, doncs això, del Fartó d'Orxeta, que és un poblet, Orxeta, de la Marina. I dir també en aquest llibre que inclòs... clar, com són contalles, rondalles, són històries de transmissió oral, també he contat al final un parell d'elles que són a mode de rodolins, on hi ha una certa rima, no són contalles en si, però que sí que són narracions de transmissió oral. I això, diguem, és una cosa nova que jo he inclòs en aquest volum i que els altres, per exemple, no tenen. Però per a mi, ja dic, és tan vàlid, tan únic, tan especial com els altres, perquè moltes d'aquestes històries, no totes, però sóc conscient que probablement, si no haguera tingut la sort d'haver estat en el moment apropiat, com diuen els anglesos, en el lloc oportú, en el moment precís, segurament aquesta història s'haurà perdut. I de fet, quan han fet en moltes d'aquestes històries, no d'este recull que encara no està fet perquè acaba d'eixir ara, sinó de les anteriors, les han inclòs en un catàleg internacional on es recopilen totes les rondalles i se li dona una valoració internacional. Algunes de les rondalles que han estat catalogades ha sigut la primera volta que s'han gravat, o bé al territori de parla catalana o bé a tota Espanya. És a dir, són rondalles que he tingut eixe gran tresor, eixa gran sort d'haver-les pogut arreplegar. I espero que així també en llegui alguna d'elles. Així que espero que este recull agrada molt i, per suposat, espero seguir arreplegant rondalles, perquè, com dia, d'esta feina segur que no en jubile mai, perquè t'enganxa.